A ver, Ramón, vostè, si no recorde mal, no, si me recorde mal, doncs m'ho diu, jo crec que alguna vegada m'he comentat que vostè havia fet estraperlo. Molt. A veure, i conta'm, estraperlo en què? En la carn? En la carn molt d'estraperlo. No treballava només que en la carn d'estraperlo. Conta'm vostè... I després pues, jo l'explicaré. Nosaltres és que mon pare tenia afició al tracte. El tracte què és? El vendre i escrompar animals, vaques i tot això. Sí. I l'horta li agradava poc. Ja són pares. Treballar en l'horta li agradava poc. I al començar a crompar bous, i així ens donaven a menjar, i posàvem això, i venia un carnisser i me feia. I això va ser recint acaba la guerra. I resulta que així estava la carn intervingudes. Intervinguda volia dir que així no podies passar un bou a Castelló, i de Castelló, de la província de Castelló, així no podies passar un animal. I nosaltres anàrem i estafàrem a un veterinari de Benavites, que és l'últim poble, Sí, de la província, sí. i li diguem el que passava. Dic, vostè només que mos té que fer que les guies. Nosaltres apanyarem de los demés. La guia què és? La guia era una guia per passar els animals. Ah, Notificava els animals que posava i l'home escrivia un paper en un salvoconducte com a que anaves tan bons i els bous estaven sans o les vaques estaven sanes i per si te parava la Guàrdia Civil. Que entonces no anaven a motos ni això. Entonces anava passejant-se per la carretera i quan veia passar a un, quan volien paraven i te demanaven la documentació. Que anaven a comprar els bous per allà a Castelló? Crompaven bous en Castelló. En una nit ne passàrem 3 camions a la província de València en la mateixa guia. Ah, en camions. Jo pensava que anava en carro. No. De Almassora a sí, en la nit. Era carregar i descarregar i allà. Molt bé, compraven allà i després us venien aquí o què? Es crompàvem allà i es tiràvem així. D'ací es portàvem al matadero de València. Jo tenia a un home i un altre amic que eren mataderos, mataven, el dilluns mataven 30 bous, el dimecres mataven 30 i el divendres ne mataven 7 o 8. Mataven una barbaritat de bous totes les setmanes. Per València, per establir, eren venedors de carn. Venien bous sencers, a dos, a l'altre mig, conforme era el carnisser. Sí. I nosaltres, pues clar, mos vingué allò bé, que començàrem a guanyar diners, i després així per els pobles, a Massamagrell, al Balat, al Màssera, a Follos, pues venien i com un pare estava en això, una cosa li feia, sí, Silverio, com estàs això? Què passa? Diu, enviem un bou tal dia a tal hora. I jo per un pare me feia, demà li tens que portar un bou a fulano. I preu, no te preocupes, que se paga. I agarrava jo per la nit allà a les 2 del matí i si m'anava a Massamagrell, el que plegava a Massalfassar estaven els serenos, saps el que eren serenos? Serenos eren 2 homes que estaven tota la nit per el poble. Ah, sí. Guardant el poble. 2 homes del poble. Sí. Jo anava en la bicicleta, les feia, tío Pepe o tío Juan, dic que esta nit a les 3 del matí passaré jo per així en un bou. Però jo sabia després el que li tenia que donar als homes. El mes o això donava, o bé en tabac o ben purets, es pagava. I bé, Silveriet, ja estem esperant, perquè sabien per on tenia que vindre. I millor passava i me feien, espera't un moment que la Guàrdia Civil acaba d'anar-se'n, a veure si torna. O passa ja que ja tens... I d'ahir passava per dins de Massalfassar, i si al final de Massalfassar n'hi havia una altra senda, i per una senda que seria un motor del pistolero, per allí me clavava des de Massamagrell en un instant. I d'ací a Massamagrell me costava 20 minuts en el bou. Tenia una anella que li la posava al nas, al bou, i per brau que fora, quan li tocava l'anella al nas, el portava per on volia. Si el volia fer-lo ballar, el feia ballar. I d'ahir, no sé si que això és veritat,